Companyes i companys, eixim ara d'una reunió amb el vicerrector de professorat i amb el vicerrector d'estudiants i els hem expressat el nostre posicionament en tres assumptes. El primer assumpte és que no pot ser que la institució tarde 4 setmanes en posicionar-se en un conflicte col·lectiu tan important com el que està vivint la societat valenciana amb la vaga indefinida en l'educació pública. No pot ser aquesta tibiesa, no pot ser aquesta desconnexió de la realitat i des de l'STPB li hem dit amb fermesa que no es pot tornar a repetir aquesta desconnexió entre el que passa al carrer i el que passa a la universitat. D'altra banda, li hem demanat el segon assumpte és que se posicione clarament amb paraules de rebuig i contra la violència davant de l'agressió que va patir el professorat ahir mateix. Demanem fets concrets i una comunicació explícita sobre el tema de l'agressió que ha patit aquesta professora, que des de l'STPB li mostrem tota la nostra empatia. I per últim, hem parlat del tema de les PAU, un tema de les proves d'accés a la universitat, un tema que preocupa molt a la comunitat universitària i hem demanat seguretat jurídica per a tot el nostre PDI, hem demanat acompanyament legal de la nostra institució i que serveis jurídics de la universitat treballen al costat dels professors per garantir-los els seus drets. Pensem que el professorat que creu en l'escola pública ha de tindre una institució com és la Universitat de València donant-los suport. I la veritat és que moltes vegades hem vist que n'hi ha una pregunta que està en l'aire, que és on està la Universitat de València. Tota la comunitat educativa durant aquestes setmanes ha preguntat on està la veu clara i potent de la Universitat de València en defensa d'un servei públic tan important com és l'educació, del qual la Universitat de València forma part.